El jutge que instrueix el cas Urdangarín, José Castro, ha encausat també l'expresident balear Jaume Matas per haver adjudicat a dit suposadament 3.500.000 d'euros al duc de Palma i gendre del rei espanyol. Castro també ha encausat Joan Flaquer, que fou conseller de Turisme en govern de Matas, l'apoderat de l'empresa familiar d'Urdangarí i de la infantesa Cristina de Borbó i l'exdirector general a la Ciutat de les Arts i les Ciències de València, durant el govern de Camps. Matas, que avui ja declara en una peça del cas Palma Arena, haurà de declarar el 17 de maig vinent. El motiu del viatge es prepararà de la declaració davant el jutge José Castro el dia 25 de